APM presenta el combat més televisiu, els famosos contra les seves pífies, Pressing APM. Aquesta nit, Maria Cinta Méndez estarà elèctrica. Sí, m'agrada sortir a l'APM. Que vamos a encadenar. Ui, és un bon exercici, arribes d'un mateix, no? Molt bé, molt bé. És molt maco, això de sortir a l'APM. Ahí que muchas veces cuando les tiramos... Però és que, clar, sense les caigudes, vosaltres què faríeu? Vas cap enrere i no contra... No. Sí, perquè la gràcia d'aquesta fira... Ui, ai, que la trepitjada! Quan falla alguna connexió, posem una cara. Hola? Encara cal esbrinar i encara cal esbrinar. Tan malament ho faig. Propositivos. És que hasta incluso se me están congelando las ideas. Perquè s'està fam, o sigui, així, ets a metge, així, que fa fred. De fet, a veure com ho dic ara. Burgundòfora. Me llamo Burgundòfora. Burgundòfila. Burgungó. Burgungó. Usted se llama Gorgonzola. No, va muy mal, muy mal. Por este tarde, llego un poco tarde. Això ho he dit jo? Pues por este tarde, que bueno, de hecho que llego un poco más tarde. Devia haver menjat all, perquè la segona frase està repetida, no? Cada barri, no? Doncs es fa la seva... Durant un temps no es va poder fer. Escolta, vine cap aquí, valent! Sí, ho vam passar molt malament. No t'enfadis. No. Anàvem fent així, anàvem fent empentes. Vine, no! Què has de dir, Ei, li vaig dir de veritat a aquell. L'hagués esclafat. Que el dia que me'l trobi, t'ho juro que agafo una bola enorme de confeti i te la llenço. A més, em sembla que cada vegada que vull parlar amb en Marc... Et fan de tot, Maria Cinta, per darrere t'està fent de tot. Em controlo bastant, crec, la mala llet. Si una cosa tinc és molta capacitat de concentració quan estic fent un directe, passi el que passi, tingui trabucaires, pilotes, tingui absolutament el que sigui, segueixo amb el discurs, perquè es tracta d'això, no? I a més... Oh! Escolta, que m'has donat a la primera! La tècnica que vols que he dit jo és cagar-me la mare que us va... De fet, ho veieu? He seguit amb el discurs i no ha passat absolutament res. Ara em donareu un regal, eh? Caram, quin regal, eh? Escolta, i això què n'haig de fer? Aquestes flors que ens diu l'Iker que produeixen una petita descàrrega elèctrica. Això es menja tot. M'esteu? Que els efectes de la flor... No. Què? Me n'he menjat una, dues, tres i quatre. Ah! Ostres, es nota ara, tu. Se m'ha dormit tot, eh? No, res, a tot. Hi ha aigua? Hòstia puta! Estic millor, us la recomano. Les flors elèctriques per tot, de tota la vida. I combinen amb tots els plats. Una pregunta més?